Estic tallant una mica de farigola del jardí, d'aquest que tenim plantat aquí, que està tan bonic, per fer la recepta que farem avui. Farem una espalla de xai farcida amb prunes, una recepta de festa molt típica de la cuina catalana. A més la farem dessussada, sense feina. Comencem posant l'espalla al forn. Aquesta espalla li hem fet uns talls per fer la forn, però no cal, sencera. Posem la ceba, ben trinxadeta, així com si fos una bressa. Afegim el porro, que també hem tallat igual, tota la mateixa mida. D'acord? A continuació posem les pastanagues. És important que estigui tot tallat més o menys de la mateixa mida, perquè es cogui igual. D'acord? El cap d'alls, que hem partit per la meitat, també l'afegim. Les prunes, sense os, en recordeu, les podeu ficar amb os, però llavors teniu que anar en compte a l'hora de dinar. Les herbetes que hem collit pel jardí, les afegim. Les repartim una mica per tot arreu, les que tinguem, Jo he ficat llor, romaní, una mica de farigola, d'acord? Si no en teniu fresques, podeu ficar seques. I llavors una mica, fiquem pebre primer, una mica de pebre, i donem la volta, perquè posar-lo per tots dos costats, altra mica de pebre per aquest costat. Jo sempre faig servir una barreja de pebres que m'agrada, fica la que us agradi. Vinga, salem, tot ben salat, l'altre costat, li donem la volta, arreglem tot bé, un bon raig d'oli d'oliva, afegim, la ratafia, importantíssim en aquest plat. Podeu també posar una mica de vi ranci si us agrada, però ratafia a mi m'agrada molt i li dona un gust especial i fa molt català. I ara ve el truc del plat. Primer posem film, busquem un film que s'adapti bé a la placa i el cobrim tota la safata ben fort, d'acord? I amb els dits l'apretem bé, que quedi el més hermètic possible, d'acord? Fixeu-vos, veus? Queda com un tàper. I a continuació, paper d'alumini. Si no teniu un que sigui prou ample per tapar tota la font, poseu un parell de fulles. També és molt important que apreteu bé i que quedi el màxim de segellat possible. Posem al forn 150 graus 4 hores, que teniu per fer allò que us agradi més, o allò que pugueu fer. Jo me'n vaig escoltar una mica de música. Què us sembla? Una mica de rock and roll. Vinga, posem la placa al forn i tanquem i vinga, cap allà. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much of love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great ball. Han passat les 4 hores i anem a treure les fulles d'alumini i de film. Aviam com ha quedat això, d'acord? Vinga, traiem tot. Mireu que bé que ha quedat això, i quina oloreta que fa ratafia. Vinga, estirem un bon tall de paper d'alumini, 1 metro per lo menys. Doblat per la meitat, que sigui gruixut. Fiquem l'espalla, que ja estarà molt ben cuita, i ara tenim que treure-li els ossos, dessussar-la a sobre d'aquest paper. Ja veureu, si està ben cuita, ho fareu amb molta facilitat. Aneu traient els ossos amb una cullera. Ara està important que estigui ben calent per poder treure els ossos i que llavors al tancar el paquet quedi ben apretat tot. Posem les prunes que han quedat en el guisat. Posem totes les prunes, o les que ens hi càpiguen, no cal que les posem totes. Repartim una miqueta la carn, l'endrecem una miqueta per donar-li una mica la forma original. I ara ve el tema delicat. Embolicarem com si fos un caneló. Apretem, fem primer un rulo, així, acompanyant amb els dits, veieu? Com si fos un caneló. I donem 2 o 3 voltes. Fixeu-vos, així, una volta així. Cuidado que no es caigui pels costadets. D'acord? I apretem bé. I ara dels 2 extrems apretem com si fos un caramelo. I ja ho tenim. Cap a la nevera. I ara farem la salsa, amb les verdures que ha quedat i tot el suc de cocció, la ratafia, tot el que hi ha, ho posem en una cassola al foc. I ho farem bullir a foc viu fins que se redueixi tot aquest suc. Mireu, veieu? Ja se va reduint això, ja s'ha anat tot el suc. Demanem, fixeu-vos, veus? Ja està. Ara afegim un bon raig de vinagre. Podeu afegir el vi que us agradi, A mi m'agrada el vinagre perquè trobo que li dona molt de color. I queda molt bé. I també el deixarem reduir, el vinagre. Ara ja no fa olor de vi. Afegim una culleradeta de farina per engreixar la salsa després. Remenem com si fos un rucs. Fixeu-vos, i una vegada que estigui tot incorporada la farina, afegim aigua. Si voleu podeu afegir un caldo, un brou de carn, si us agrada, però amb aigua ja està bé. Tornem a ficar els ossos que hem tret de l'espatlla i això ho farem bullir un quart d'hora, 20 minutets, a foc lent. A poc. Llavors retirem els ossos,
que ja hauran donat el suc, i passarem la salsa per un colador, per un xinès. Li diuen xinès per la forma que té de barret de xinets, com està clar. Vinga, han passat unes hores, això podeu fer el dia abans, i ja podem desfer el rulo. És important que passi unes hores en nevera, ja dic, el dia abans molt millor, o 2 dies o 3, no li passa res, això rostit a la nevera aguanta perfectament. Tallem una mica els talls que ens agradi, si volem ficar 2 talls o si volem ficar un tall gros, com us vulgui, això ja és una qüestió d'emplatar. Mira, a mi m'han sortit aquests talls. Hem passat la salsa pel colador, la tenim al foc una altra vegada a la cassola, tornem a afegir l'espatlla, ja sense ossos, la pruna, fixeu-se, fiquem una miqueta de salsa i ara perquè el xai s'impregni bé de tota aquesta salseta li donarem un copet de forn. Res, 5 minuts, perquè arranqui el bull i s'escalfi tot plegat. I ja ho tindrem preparat, això. Ho traiem, mireu com vull, veieu? Com ja ha quedat? Vinga, emplatem. Jo en aquest cas l'acompanyaré amb una mica de puré de patates que m'he preparat abans, que sempre queda bé. I ara us ensenyaré un truc per presentar el puré de patates que us quedi xulo. Agafeu una cullera d'aquelles de fer boles de gelat, una bolera, i feu com si fossin unes boles de gelat, mireu. Pom, mira que xulo que queda. Amb el puré ben calent. Boníssim, aquest plat ha quedat boníssim. Un xai amb prunes tradicional, però presentat d'una manera més elegant. És veritat que dona feina i necessita hores, però la major part del temps se fa ell sol al forn. I ho podeu preparar 2 o 3 dies abans. Un plat de festa. Què més cal dir? Cuina empordanesa. Jo continuo el meu.